Per alguns d'aquests nens i nenes, aquesta ha estat la primera vegada que han tingut l'oportunitat de posar-se sota un gegantó. Aquestes figures festives compten cada vegada més adeptes entre els més petits de la casa. L'acte ha anat a càrrec dels gegantons blaus. M'agraden les festes populars de Catalunya, els gegants, els diables i tot més. A mi m'agraden molt els gegantons perquè a les cercaviles els agafem, ballem i m'ho passo molt bé. Jo perquè m'agrada molt portar els gegants i m'encanta la festa major. També els tres gegantons blancs s'han volgut unir a la festa. Una trobada acompanyada amb un bon berenar que ha servit per agafar forces després d'un divendres molt actiu pel que fa a les activitats pensades pel públic familiar. L'estirada de corda, el corre aigua ja l'he fet i vinc a mirar els gegantons. I és que la salut de la colla de gegantons blaus és molt bona. El Trapella, el Ramonet, la Gala i la Mar els acompanyen prop d'una trentena de nens i nenes i les seves famílies. Estem reforçats, tenim 28 nens, els pares. A més, els divendres tenim la col·laboració de la colla de gegantons de blancs i en 7 gegantons i en tanta col·laboració és fàcil fer un acte així. L'acte ha servit de prèvia a l'estirada de corda infantil.